Aquí en aquest camp de proves pues, tenim 5 varietats. Dintre les 5 varietats tenim pues, 4 d'Alto Leques, que té un valor afegit, i una de clàssica. És molt important no barrejar-ho. Aquí s'haurà de treure primer la clàssica i després l'Alto Lake perquè són per dos continguts diferents. Això es va sembrar el 30 de juny i s'espera pues, cosechar-ho per allà mitjans d'octubre. Estirem molt amb el cultiu del girassol. És un cultiu que no necessita molta aigua, el que aquest any, degut a les condicions climàtiques que està fent un estiu molt sec, s'ha hagut de regar més el compte. Nosaltres volíem tirar aquí només 1.500 metres cúbics d'aigua. Tirarem molt més, sensiblement que ens anirem cap als 2.500. La producció esperada són d'uns 2.700 quilos secs, una cosa així. S'hauria de cosechar a 9 graus d'humitat, però com que ja és una finca petita i hi ha tot el problema dels pardals, mirarem de cosechar ni que sigui 13 o 14 d'humitat per evitar els danys dels pardals. El clírfil ens permet poder tractar per si hi ha pues, amb la mala herba de la soja borda, bàsicament el problema amb el girassol. Aquí ja es va fer ordi, i després pues, de seguir l'ordi pues, el 30 de juny va ser la data de sembra. Es va fer amb sec, amb sembra directa, tal qual, sobre el rostoll, i després pues, es va anar regant fins que sortís el cultiu. El girassol és un cultiu de secà que ens permet tirar menys aigua. Aquí el que es va intentar fer, que és molt important, és que un cop neix el girassol, parar el rec per fer de què arrelo. De que arrelo fort, perquè si tu li vas barregant no baixa l'arrel. És molt important de que arrelo perquè després pots pogut tindre un bon tronc. Això és una particularitat molt, molt important. Després, 15 dies abans i 15 dies després de la floració, és important de llavors donar-li l'aigua, que és el que farà formar part pues, del capítol. Aquí pues, ara tenim una planta molt sana, molt guapa, amb un bon tronc, una bona tija, molt important, i on ha format pues, molt bé la panícula.